el dia que adjudiquem dos pisos. Aquests dos pisos són d'una promoció privada. És la primera vegada que es fa aquí a Puigcerdà d'adjudicar dos pisos de protecció oficial d'una promoció privada. I bé, el procés ha sigut, hem tingut 31 sol·licituds per aquests dos pisos i hem tingut 28 admesos, no? Llavors, bueno, avui és el primer dia que es fa aquesta promoció privada. A part d'aquests dos pisos que tenim, esperem que a final de desembre o així puguem adjudicar els 18, 21 que tenim de règim de lloguer a la plaça Sant Agustí. Nosaltres estem treballant contínuament amb la protecció oficial i la vivenda social, no? I bueno, és una mica el que tenim ara. També a part d'aquests 22 de la plaça Sant Agustí, també en tenim 4 que també és d'una promoció privada i també seran de règim de lloguer. Aquests esperem adjudicar-los cap al gener o així. Donarem el començament al que és l'adjudicació d'aquí, molt especialment al notari, que fa una col·laboració en aquesta adjudicació, al sorteig, i per tant que sapigueu que la col·laboració que fa és dos pisos que pel gener comptem adjudicar-ne 4 més, que es puguin adjudicar aquests 4 i aquests 22. Montserrat Rossinyol Gómez. Palomino Castillo. Eduardo Montero García. Francisco José Corral Pérez. De los pisos, carretera de Lliga número 4, bloc B. Y carretera de Lliga número 4, bloc B. Ruiz Castillo. Lorca.